Hola, bon dia a tots. L'escriptor valencià Joan Fuster ha sigut soterrat este migdia davant la presència d'amics i companys que s'han acostat fins a Sueca per donar-li l'últim adeu. El món cultural i polític i nombrosos amics de l'intel·lectual i escriptor Joan Fuster s'han concentrat des de mitjan matí davant de sa casa, on no han faltat les escenes de dolor. Crespons negres i banderes en els balcons i moltíssimes corones de flors testimoniaven el sentiment de dol. La porta de la casa només s'obria per als més allegats i els dispositaris del testament de l'escriptor, Josep Palacios, Eliseu Climent, Mas Caner i Joaquim Maluquer, les persones que en vida de Fuster foren els seus grans amics. A l'Ajuntament, amb les banderes a mitja asta, molts veïns de Sueca i admiradors de l'obra de Fuster han testimoniat en un llibre de firmes el seu sentiment davant la mort de l'intel·lectual. Dins s'han aplegat el Consell en ple, representants de les Corts Valencianes i membres del Consell Executiu de la Generalitat de Catalunya, entre d'altres personalitats. Després, milers de persones s'han concentrat al número 10 del carrer de Sant Josep, des d'on han iniciat les despulles mortals de Joan Fuster cap al cementeri municipal. Joan Lerma ha presidit la comitiva fúnebre. Al seu costat, Vicent Ventura, Mas Caner i Eliseu Climent i nombrosos deixebles i amics. La notícia de la mort de Joan Fuster va anar escampant-se a poc pel poble. El món polític i cultural de la comunitat valenciana va rebre adolorit la pèrdua de l'intel·lectual valencià. El president de la Generalitat, Joan Lerma, va acudir a la casa de Joan Fuster i va elogiar la gran importància del pensador per a tots els valencians. No cap dubte que Joan Fuster ens ha dedicat tota la seva vida a treballar per que els valencians recobrarem l'estima en nosaltres mateix, i això és algo molt important. Jo diria que en aquest moment tots tenim que estar un poc de dol perquè s'ha mort un intèrpret fonamental de la nostra forma de ser. Van ser molts els qui es donaren cita al carrer Sant Josep de Sueca per estar a prop del cos sense vida de l'autor de Nosaltres, els valencians. Per a tots, la mort de Joan Fuster és una pèrdua irreparable. Tota la ciutat ha lamentat moltíssim la pèrdua d'aquest gran assagista que és el nostre paisà Joan Fuster. El número 10 del carrer Sant Josep ha sigut tota la nit punt de pelegrinatge de centenars d'amics i alumnes.